Fa més de 10 anys que el Javier és donant de plaquetes. Les seves són del tipus HPA1, és a dir, d'un grup molt concret que serveix per a resoldre complicacions que els nadons poden tenir en el moment del part. Només hi ha una trentena de donants a tota Catalunya que tinguin aquest tipus de plaquetes. Per això donen cada 6 setmanes o bé se'ls truca quan és necessari. A mi que em demanin que vingui a donar plaquetes perquè és un cas d'emergència, com és el cas d'avui, precisament, que és per una persona que les necessita, un bebè que els necessita demà, doncs per mi això és una satisfacció. Jo sé que demà ajudaré un bebè a viure i això és impressionant. A banda d'aquest cas específic, qualsevol persona pot donar només plaquetes. Els condicionants són els que segueixen donant de sang, amb l'afegit de no haver pres recentment cap medicament antiagregant plaquetari, com l'ibuprofen. El procediment d'extracció és d'una hora perquè cal separar els components de la sang per obtenir les plaquetes que serviran per als malalts que no en tenen suficients. Quins són els malalts? Sobretot són els malalts hematològics. Pues els malalts que tenen una leucèmia, un càncer, tots aquests malalts que pel tractament o per la seva malaltia han baixat les plaquetes. I a vegades també pot ser malalts que se'ls ha passat molta sang, que s'ha fet transfusions massives. Un cop les donacions de plaquetes han estat recollides, s'emmagatzemen i s'analitzen a la seu del Banc de Sang i Teixits, on es distribueixen diàriament als hospitals catalans. Pues a la semana nosotros suministramos a los hospitales 700 concentrados de plaquetas. Estos 700 concentrados, la mayoría y en épocas normales, los podemos producir a partir de las plaquetas o de las donaciones de sangre total, pero en épocas vacacionales que nos disminuyen las donaciones de sangre total, complementamos hasta la cifra que necesitamos con las donantes que solo, exclusivamente, dan plaquetas por medio de la plaquetoaféresis. Les plaquetes caduquen al cap de 5 dies de l'extracció, per això és necessari donar-ne molt sovint, un gest solidari que pot ajudar a salvar vides.